El gran heroi, l'invencible Inuyasha, comença una nova aventura! Tot buscant els fragments de l'esfera dels 4 esperits. Abatré en Naraku amb l'espasa! Ressuscitat amb un cos fet amb ossos i terra, la Kikyo es manté viva amb l'ànima morta. Sé que el seu lligam amb l'Inuyasha continua sent ferm fins i tot després de la seva mort, però... En Miroku, la Sango, en Shippo i la Kirara són els nostres companys! Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha! Si penses en tots els estels que hi ha per tot el cel, tots nosaltres tenim una història de l'ahir. Estem esgotats però busquem l'amor sense poder fugir de la realitat. Necessitem ajut d'algú, no busquem en els somnis i no sempre la trobem. Diem no al passat, transportem-nos, noi.